Ja fa dies que pensàvem en la possibilitat de posar-nos plaques a la teulada. Creiem que és útil que cada llar tingui un punt de generació d'energia que ens ajuda a centralitzar una miqueta la generació, i és una energia que ens està arribant del sol i d'aquesta manera doncs, la podem aprofitar. Vam conèixer la compra col·lectiva de les plaques solars de Som Energia, perquè jo sóc sòcia de Som Energia, i suposo que em va arribar un mail o alguna cosa d'aquestes, i vam pensar que era el bon moment de fer-ho nostre i aprofitar aquesta, fer-ho a través de Som Energia i col·lectivament. Bueno, Som Energia perquè és com una garantia, no?, de fer-ho amb Som Energia, perquè els coneixem i tenim confiança, i perquè fer-ho col·lectivament ens dona, per una banda, ens sortia millor de preu que fer-ho nosaltres sols. Era una manera que ens ho fessin ja tot, sense que nosaltres haguéssim de pensar les coses per separat ni ens haguéssim de preocupar de res. Les compres col·lectives de Som Energia són una possibilitat per posar les plaques d'una manera més descansada, en el sentit de que són pocs maldecaps, perquè ja et ve l'empresa que t'ho farà. A part, tens la seguretat de que no ets tu sol, sinó que són un munt de gent, no?, que està sota el mateix procediment. És una garantia de que les coses es faran bé. Aquesta compra col·lectiva sí que va suposar com una mica la guspira per fer el pas endavant, no? I dir, ostres, que ens ho estan donant fet, doncs aprofitem. Las compras colectivas aproximadamente son unas 15 que creo que están abiertas a nivel de toda la península. Yo hablo de la compra colectiva para autoconsumo familiar, en este caso. La de Gir Solar es la que estamos nosotros participando. Bueno, es un grupo motor que funciona a nivel local, promovido por Som Energia, en el cual pues una serie de personas nos hemos organizado para poder potenciar un cambio de modelo energético, asesorado por una serie de profesionales. El que fa és buscar aquells instal·ladors i aquells fabricants i aquella proposta que sigui més beneficiosa i, a més, que compleixin uns requisits de, a nivell econòmic, ètic i tot plegat, que vagi en la línia de tot el que seria la cooperativa de Som Energia, no? O sigui, des del tema d'ètic, ser cooperativa i tot i això. I es fa un concurs, el grup local fa un concurs, s'hi presenten diferents empreses, una empresa doncs surt la guanyadora i aquesta és la que realment fa la proposta a tots els socis de Som Energia de la zona. Quan la gent es posa a col·laborar de forma col·lectiva, generen moltes opcions de poder fer projectes locals interessants. Ella la fem des de abajo, ¿vale? El que no teníem molt clar és quin tipus de plaques, quin tipus d'instal·lació volíem, però es va fer un primer estudi per l'empresa de TFM, no?, que ens va arribar un informe, i vaja, no vam haver de patir gaire, no?, però de seguida vam tenir la proposta, ens va semblar bé, vam acceptar-la i aquí estem. Ui. És una pinça que es posa al voltant del cable i al centre de la xarxa i me deixa el consum que vosaltres mireu tenint. Doncs des de fa 2 anys que tenim plaques fotovoltaiques a la teulada de casa, perquè vam participar en la primera onada de compra conjunta de l'Impuls Solar Vallès. Un cop estabilitzat el consum en plaques solars, o sigui, un cop ja tens la dinàmica feta segons la generació d'energia, efectivament hem trobat un canvi en la factura. De moment n'estem contents perquè realment, primer de tot, doncs veiem que estem contribuint a aquest canvi, molta gent et pregunta, molta gent, doncs, gent que sap que tens plaques, gent que, bueno, que es qüestionen instal·lar-se-les o no, si és un problema o no. Realment un cop instal·lat no tens problemàtica, al contrari. Té certa gràcia i, no, i cert orgull participar en el que seria el canvi de model energètic i formar part d'aquestes ganes de canviar les coses. No? Què veiem que és l'arribada de l'electricitat? Trobo molt interessant la iniciativa que Som Energia ha portat a terme, en el qual implica a tot de grups locals de tota la península en aquest canvi de model, implicant a les persones. Saber que estàs connectat amb el sol i que estàs utilitzant aquesta energia et fa sentir molt millor.
El més important és que quan estàs en contra d'un model energètic, primer has d'estar en contra, però després has de fer accions personals per treballar aquest canvi i poder-lo expressar i explicar a nivell local.